Mostrar la satisfacció pel magnífic resultat que el PSC ha obtingut a Catalunya. Creiem que la nostra campanya i la nostra candidata han obtingut el suport majoritari dels ciutadans i se l'han guanyat colze a colze, pam a pam, precisament perquè s'ha fet una feina al llarg d'aquesta campanya molt intensa. Tinguin present que Espanya és el segon millor resultat a Europa d'un partit socialista. El primer és el Partit Laborista maltès, que ha obtingut el 55% dels vots, està a l'oposició en aquests moments, però després ja ve Espanya amb el 38,5%. Per tant, aquest pes dins de la força majoritària de l'esquerra al Parlament Europeu intentarem fer-lo valdre precisament per evitar el pitjor, en un context, com els deia, d'una composició del Parlament Europeu difícil i que en tot cas no era la que volia. El resultat del Partit Socialista de Catalunya a les europees recupera, i això algun analista polític ho subratlla avui en un interessant article, la seva posició en unes eleccions europees, que és la de ser tot naturalment el primer partit. És evident que hi ha un factor fonamental, i és que estem travessant una crisi econòmica i tots els governs europeus han patit un cert desgast. També s'ha de dir, més els governs d'esquerres, els pocs que n'hi ha, el cas de Portugal, el nostre país veí, que els de dretes, però tots els governs han patit un cert retrocés. Per tant, si algun factor té més pes que altres, és sens dubte, des del nostre punt de vista, la crisi. El resultat és sagrat i la voluntat democràtica dels ciutadans expressada a les urnes és sagrada. Ara, les conclusions, les extrapolacions que porten a vegades a fer el ridícul, no? He sentit alguna responsable del PP demanant que es posés una qüestió de confiança. I clar, jo crec que aquestes són les coses que a vegades fan que el ciutadà es vegi la política d'una mica de lluny, no? Si van votar les eleccions europees, com demanen qüestió de confiança, que se sàpigui, tots els socialistes que van votar la investidura del Zapatero, que només la van votar els socialistes, la seguirien votant. Per tant, jo crec que hem d'evitar amb l'anàlisi electoral entrar en les pirotècnies, no? I reconèixer les coses pel seu nom. Jo hi sentia responsables de Convergència fent veritables jocs malabars. No, em sembla que en un moment va haver-hi el senyor Duran que va dir que havíem guanyat les eleccions, però que per cert no ens van felicitar, i nosaltres hem felicitat fins i tot el PP, però en fi.